Cadascú assegut a la seva cadira. Tots els ulls miren cap a l'escenari. Són les 11 del matí de diumenge 14 de novembre i hi ha espectacle familiar a la Nau de Cultura de Valldoreix. Mira, acosta't. Si vols t'explicaré d'on surt la llet. És molt fàcil. Mira, veus aquest cubell? Agafa'l. I treu el davantal. Això, fica-t'hi. Es tracta d'un embolic a la granja i explica la història precisament d'una granja on conviuen diversos animals, però on tot canvia quan desapareix un ou de la senyora gallina. Agafa el cubell i abullit. A partir d'aquí, a partir de la pèrdua de l'ou, comencen a sorgir desconfiances entre els habitants de la granja. Es tracta d'un espectacle dedicat al públic d'entre 3 i 8 anys, però que això sí, tracta de fons i d'una manera planera conflictes actuals de la nostra societat. Senyor, per què? I vostè no va veure res sospitós? Oh, no, hombre, al sortir de l'estable vaig ensopegar i em van caure les ulleres al peu. Van ensopegar amb alguna cosa. I com era aquesta cosa, eh? No me'n recordo. A través de l'humor, aquesta sàtira planteja problemes com el racisme, la desconfiança i la por al diferent, amb fragments i bromes adreçades a nens, però també als pares i mares que omplien la Nau de Cultura de Valldoreix. Benvingut a la granja. Un espectacle de la Baldufa que va guanyar la menció especial de la Fira de Teatre de Titelles de Lleida pel seu contingut didàctic i per la seva posada en escena. Mira, això d'aquí